Bon dia. Preparats? Llestos? Go! The cash machine is blue and green for 120s and a small service fee. I could spend $3.63 on Diet Coca-Cola. Anem aquí cap al través, anem fins a aquella fita d'allà i valorem. Trobar-nos en l'estat més ancestral, no?, de supervivència. Jo crec que notar el vent, l'altitud, la soledat, fins i tot, moment per pensar en tu mateix, és preceptiu per un home. Comparteixo l'opinió. Segons el GPS no en tinc ni puta idea. Que era el refugi. I veus aquell camí que passa per allà mig a bosc? Sí. Que en aquell prat. Sí. Passarem per allà i pujarem a aquell altiplà. La cabana està a les places aquelles. Ara!
Heidi! Ven aquí! Us heu fixat que aquest núvol té forma de cigala? Avui ha sigut molt xulo. Sí, està guapa, sí. Espero que no sigui de mal ull. I són cagats, Haurien de ser cagats. Et veu la marca o no? Ara sí, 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 sí. Ella és així.